Fira de Santa Catalina i la Xuta. Concretament, la més pròxima, no parlaré en aquests moments de la cabalgata de Reis, que és una cosa que s'està parlant i que està molt lluny encara en el temps. Però, evidentment, Santa Catalina està a més d'un mes de la celebració. Santa Catalina és una activitat en la nostra ciutat, jo diria que l'activitat que atrau a més gent de tot l'any. Tenim datos que a Vila-real acudissin prop de 15.000 persones a la Fira de Santa Catalina. Havíem fet un treball ingent en els datos que teníem anteriorment per a poder crear unes 8 minifires, 8 escampades per la ciutat, perquè se mos entenga, en els controls d'aforo i en totes les mesures necessàries per a garantir que aquests controls d'aforament se complissin i que garantissin les mesures de seguretat. Bé, en aquests moments la reflexió que he fet, i crec que encertem i hem de fer-ho, és la de suspendre la fira.